Qué bien, sí. Lluïsa. Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Anna Mena, De Paul i el gandia Pablo Mas obrin els concerts de la Fira Festes de Gandia. Les llargues cues de les estacions de la Inspecció Tècnica de Vehicles. A contagotes, i generant l'expectació que l'esdeveniment es mereix, anem coneixent detalls de la programació de la Fira i Festes de Gandia. Si esta setmana es presentàvem el cartell, avui hem conegut els primers concerts. Les actuacions cobriran eixes mítiques nits de concerts del Parc de la Festa i que pels noms segur que són la sensació dels més joves. Ni més ni menys que la cantant Anna Mena, amb triple disc d'or, serà l'encarregada d'inaugurar el conegut espai del Parc de la Festa, ja mític escenari dels concerts de fira. I Anna Mena no arriba sola, sinó que estarà acompanyada del cantautor De Paul i del DJ de Gandia, qui no para de recollir èxits, Pablo Mas. Molt prompte donarem més detalls de la programació completa, encara que anirem donant pinzellades com esta d'avui d'Anna Mena, el cartell d'esta setmana, però vos puc anticipar que la Regidoria de Cultura, Fira i Festes està treballant de valent estes setmanes, que podrien semblar setmanes més tranquil·les, però que per al departament són setmanes de temporada alta, perquè se tracta de anticipar tota la programació de la fira per a que els primers dies de setembre, els últims dies del mes d'agost, puguem donar ja el tast complet d'eixa programació d'una de les millors fires. Des del Departament de Cultura de l'Ajuntament porten molts mesos treballant per aconseguir confeccionar els 4 dies de la programació de la fira, com comentava la regidora Balbina Sendra. Realment es dur des del departament més d'un any treballant en la línia per a que puguem gaudir finalment d'este concert, i al final és com un broche d'or, no?, que anem a posar-li a tot el tema musical. Teniu en compte que hem passat per El Pirata, anem al Mediterrània Festival i acabarem en esta Fira i Festes, on jo pense que un dels plats forts va ser el d'Anna Mena, De Paul i Pablo Mas, que jo pense que va ser una nit inoblidable, a part del que anem a continuar presentant. Des de la productora Crash Music, responsables de l'organització d'aquesta primera nit de concerts, han destacat la proposta d'unir cantants referents com Anna Mena amb altres emergents com De Paul o Pablo Mas. Sempre ens agrada moltíssim combinar en aquestes programacions artistes més consolidats amb propostes noves, més fresques, que donen l'oportunitat també a altres artistes de presentar-se en un espai de referència i de primer nivell com poden ser les festes de Gandia. Les entrades per a aquesta primera nit de concerts, que serà el 29 de setembre, s'han posat ja a la venda. Concretament, des de les 12 hores d'avui, estan disponibles al preu de 20 euros en la web crashmusic.es. Ja tenim dades actualitzades respecte a l'ocupació mitjana en hotels de Gandia en esta segona quinzena de juliol, que acabem de tancar, i les xifres són excel·lents. Segons les dades facilitades per la patronal hotelera Osbeck, han pujat ni més ni menys que un 6,77% respecte als registres que teníem l'any passat, que ja va ser una bona temporada. Amb tot, el mes de juliol s'ha tancat amb una ocupació del 94,54%. Si anem al detall, en esta segona quinzena del mes ha augmentat l'ocupació hotelera més d'un 6% respecte a l'any anterior. Respecte a la procedència dels visitants que acudeixen als hotels de la platja de Gandia, gairebé el 87% són espanyols, mentre que el 13% són estrangers, sobretot francesos i portuguesos, i en menor mesura anglesos i alemanys. Finalment, les expectatives per agost també són francament bones, superiors al 90% en la primera quinzena, com ha indicat la delegada de Turisme de Gandia, Balbina Sendra. La veritat és que una temporada que s'acosta molt, si no arriba, a la de 2019. És a dir, que hem superat
la pandèmia, ja l'any passat ja teníem unes xifres molt bones, però pareix que un any hem superat la pandèmia i tornem a les xifres habituals. De fet, l'agost, que és el que comentàveu, l'agost sí que s'espera una molt bona ocupació, 88%, i estem pendents d'aixes places d'última hora que creiem que poden portar a un ple tècnic de tots els hotels de Gandia. El juliol estem molt contents amb ell, aunque sí que és cert que el temps no ens ha acompanyat en tot moment, i això és l'únic que ha sigut un poc dissuasori en alguns caps de setmana, que s'esperava que fos un ple tècnic i no ha arribat a estar per una qüestió de temps. La ITV de Gandia ha recuperat en certa manera la normalitat en el mes d'agost, després d'un inici d'estiu molt complicat que va arribar a generar cues de més de 5 hores i una cita prèvia de més d'un mes. Els responsables expliquen els motius. Fins al 13-14 de juliol realment no vam tindre actives les bosses d'ocupació, és a dir, del personal que havia de substituir a tots els treballadors que agafen vacances i que, evidentment, doncs, tenen dret a disfrutar de les mateixes. Aleshores, bueno, el plantejament és que a partir d'aquestes dates és quan nosaltres vam pogut incorporar a tot aquest personal i és quan hem recuperat un poc la dinàmica. El problema es va agreujar perquè coincidia amb l'època de major demanda. En aquesta època és quan més major demanda hi ha, no? És a dir, els mesos de juny, juliol i agost sobretot, és quan s'incrementa de forma molt considerable la demanda per part dels usuaris i usuàries per a passar la ITV. Per agilitzar el procés es recomana demanar cita prèvia i si fora urgent també existís l'atenció en el mateix dia. Quan donem les cites reservem el 60-70% per a les cites prèvies i la resta per a la gent que pugui vindre a l'estació, a cada estació, a passar la ITV, bé perquè li ha caducat o bé perquè en aquest cas té eixa urgència. Val? Aleshores, bueno, a partir d'ahir ningú, avui per avui, es pot quedar sense passar la ITV i aleshores el que recomano, com sempre, és cada dos o tres dies entrar en la web de Sitval i veure si hi ha disponibilitat de cita. Si en un moment donat veus que el caduca la ITV, doncs el desplaces a l'estació o inclús pots cridar, diu mira, m'ha caducat la ITV i segurament el poden donar, en aquest cas, la cita. Recordem que l'horari de la ITV de manera ininterrompuda és des de les 7 del matí fins a les 9 de la nit. El regidor socialista de l'Ajuntament de Daimús, que forma coalició de govern amb Compromís, Llorenç Abril, ha denunciat públicament que els diners pendents en el pressupost del 2023 no corresponen amb el que l'anterior govern del PP havia pregonat. Evidentment no era la realitat que ens havien contat, perquè el Partit Popular, que fa 32 anys que estava governant este poble, havia dit que tenim un romanent econòmic interessant, que era 1.360.000 euros. Aleshores pensàvem que el que quedava d'exercici, és a dir, fins que acabàrem l'any, tindríem ahí un semestre per a poder fer la despesa corrent del funcionament del propi ajuntament i els seus treballadors, de serveis de carrer, i a més poder fer alguna d'inversió, encara que siga per a poder acabar l'any, i n'hi ha coses molt perentòries que pensàvem que podíem fer front. No ha sigut així. La realitat és que quedaven moltes coses per pagar i altres per acabar. Aleshores ens hem trobat de 1.360.000 euros en apenes mig milió. Els socialistes denuncien pagaments pendents, despeses desorbitades i altres directament extrapressupostades. Una quantitat important de factures extrapressupostàries, és a dir, aquelles que no estaven consignades perquè no tenien partida per a pagar-se, per valor de 158.000 euros, per exemple. O es deu electricitat dels espais públics per valor de 100.000 euros, factures que des del 2017 no estaven pagades. Vull dir, n'hi ha una falta de control de manera evident. La portaveu dels populars de Daimús, Mariví Seguí, en declaracions a Ràdio Gandia Ser assegura que els comptes estan sanejats, reconeix que queden factures pendents, però que estaven previstes al pressupost. Bicis Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports.
Després de moltes setmanes d'incertesa, de no saber què anava a passar, de que els aficionats pensassin en diferents opcions o alternatives, o inclús en la possible desaparició, per fi arriba la gran notícia esperada per completament tots. La Real Federació Espanyola de Futbol ha emès una circular en la que inclou al Club de Futbol Gandia com a equip ja inscrit de forma oficial en la tercera ref per a la pròxima temporada 2023-2024. Així pues, el primer matchball queda salvat, això sí, sobre la campana, per part de la direcció esportiva i econòmica del club, després d'aconseguir que el conjunt blanc i blau isca en la categoria nacional el proper curs, com ja va aconseguir la plantilla de forma heroica en el verd, en la Xespa, la temporada passada, la seva estància en categoria nacional en la 23-24. Minuts després de que s'avera de forma oficial per part de l'ent nacional, el Club de Futbol Gandia emès un comunicat oficial a través de les seues xarxes, prou setmanes després de que no hi haguera activitat alguna relacionada amb el conjunt gandià en general, sí, de la seva acadèmia, on afirma que la federació els ha inclòs en esta tercera ref, i on inclou un paràgraf on intenta il·lusionar també a la seva afició, i diu textualment: d'aquesta forma, el projecte iniciat fa 4 anys continua endavant amb més força que mai, i la direcció esportiva ja treballa per a confeccionar una plantilla que torni a il·lusionar els aficionats i que ens ajudi a lluitar per grans objectius, com sempre ha fet el Club de Futbol Gandia. També diu en el comunicat que la propera setmana convocarà als mitjans de comunicació per informar de tot el que ha ocorregut i de quins són els propers passos a seguir, com així també convocar una assemblea de socis on entenem que també convocarà unes eleccions per a que el proper president del Club de Futbol Gandia siga electe per tots els socis i sòcies del conjunt gandia. This is Rally, al polígon de Palma de Gandia, patrocina els esports. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.